perquè les dones no s'atreveixen a liderar. I aquest no atrevir-se, i aquí és, està una de les claus, el per què no ens atrevim. I això intento donar resposta en aquesta ponència. Qualsevol de les persones que estem aquí funcionem amb dos esquemes de valors. Que com en l'iceberg, un es veu, i és el que diríem que és el que és el que és el nostre, però hi ha un altre que encara continua funcionant sota. I em direu als homes, però a veure si a nosaltres també ens passa, què succeeix amb nosaltres? Doncs que el paradigma, anem a dir, antic, amb el modern, no ha variat tant. És en les dones que ha variat moltíssim. Mireu, jo vull ser bona mare, jo vull ser una dona de casa meva, portar a casa meva, però també vull ser directiva, però també vull estudiar, també vull viatjar. I ojo, que una altra de les coses importants de l'esquema del Windows, eh? Sempre con la pestaña puesta, o sea, sempre divina de la muerte, a tope. Dius, a veure, això no casa, no casa. O sigui, ho vegis per on ho vegis. O sigui, perquè el que sí no ha canviat mai, o sigui, ni ara ni canviarà, és que el dia té 24 hores. Perquè si ens n'adonem, aquest esquema del Windows és el que històricament han tingut les dones. I aquest d'Apple, diguéssim, de Mac, és el que històricament han tingut els homes. És a dir, hi havia un moment en la història on els homes feien una cosa i les dones una altra, tu, i això són 24 hores. Però clar, és que ara vols juntar per dir-ho així, o sigui, molt barroerament, no? Però en 24 hores el paper de dos. Dius, aleshores, que això és la història, eh? Que jo és que em vaig carregant la història de la Superwoman. Senyors i senyores, la Superwoman no existeix. Un mètode que és molt senzill, molt senzillet. Té dos passos. Dita la bèstia, té dos moviments. Un primer moviment d'autoconeixement. I el segon moviment és compartir. O sigui, la difusió, la visibilització. O sigui, aquí el tema està en generar l'oportunitat i visibilitzar. I dir, que aquí també hi ha noies i ens ho passem bomba.